Avui, dimecres, són només unes hores les que han passat des que l'informe PISA, els resultats d'aquests exàmens que es feien l'any passat a 65 països d'arreu del món, de l'OCDE, membres d'aquesta organització de països desenvolupats, mig milió d'alumnes de 15 anys que s'han sotmès a proves d'unes quantes matèries. Uns informes, el PISA, que hem anat coneixent els darrers anys, als quals hem donat cert valor, han servit per també orientar en un sentit o en altre, almenys aquesta era la intenció, les polítiques de les administracions en cadascun d'aquests països. Uns informes que avui podem valorar també amb el nostre convidat, Xavier Bonal. Bon dia. Molt bon dia. Que ell és el director de recerca PISA Catalunya, de la Fundació Jaume Bofill. Li agraïm especialment perquè ens servirà per situar-nos en un munt de dades que han sortit, amb declaracions, valoracions que ja s'han fet, per exemple, de la consellera Rigau, diferents elements que posem damunt la taula i que també analitzarem amb en Jaume Clotet, bon dia, amb l'Eusebi Cima, amb el Juanjo López Bonión, bon dia, com anem, la Isabel Nadal, el Lluís Bassets, bon dia. Bon dia. Que més avui arriba als matins amb llibre sota el braç, aquests 5 minuts abans de decidir, enmig del vendaval independentista, després també en parlarem. Jo que porto sota el braç és un encostipat de déu-n'hi-do, eh? Disculpeu-me si tinc una veu una mica... Jaume, no riguis. No ric. Ja m'has dit només veure'm, eh? Avui la pregunta del dia és com valoreu el nivell del nostre ensenyament, com deia, a partir d'aquest informe PISA. Algun dels titulars que ha sortit, senyor Bonal, jo els deixo damunt la taula i vostè em dirà si és en el que ens hem de fixar o no. Pel que fa a Catalunya, es millora respecte a les proves del 2009 en comprensió lectora? Es millora 3 punts, que és estadísticament no significatiu. O sigui, que no es millora. Estem on estàvem, en totes, i fins i tot en la de ciències, que es fa un cert catastrofisme. Sí, perquè aquesta ciències, davallada... el titular és que hem anat enrere amb ciències. Hem anat enrere perquè ara estem 4 punts per sota de la mitjana espanyola, però és una, si ens fixem en l'evolució des del 2003, és una competència que ha oscil·lat molt. I és difícil de predir si això és una tendència que va a la baixa o ens podem trobar que el 2015 tornem a estar per damunt. Són diferències relativament petites. Faci'm el seu titular d'aquests resultats de l'informe PISA. El titular ve a ser estancament i que, en el context, per dir-ho així, de situació econòmica i social que ens toca viure, no és tan greu, precisament, diria jo. Estem donant alumnes mediocres? No ho crec. No ho crec. Aquest és un debat que està a la societat, que hi ha opinions de tot tipus i de tots gustos, hi ha diferències generacionals en aquest tipus d'opinions. Ara, deduir que pels resultats de PISA estem produint mediocritat, o està també, per tant, en alguns aspectes al Regne Unit, o està als Estats Units, que després té unes universitats que tots hi volem anar, o està a Luxemburg, o està en països, diguéssim, que per nivell social i econòmic, alguns fins i tot estan per damunt de Catalunya i Espanya. Per tant, mirem-ho amb una òptica bastant relativa. El que estem veient amb tota aquesta evolució de PISA, en general, és que grans tendències i grans salts des d'un punt de vista quantitatiu en els resultats, gairebé, excepte dels països asiàtics, que són els que cada vegada van més amunt, en la resta no estem observant grans tendències de canvi. Els primers llocs, els 10 primers llocs d'aquesta llista PISA els encapçalen: Xangai, Singapur, Hong Kong, Taipei, Corea del Sud, Macau, Japó, Liechtenstein, Suïssa i Holanda. De l'1 al 7, tots països, ciutats asiàtiques. Sí, sí, sí. Amb uns 613 punts, el que més en té, Xangai. Xangai és surt de la taula. Catalunya està amb una mitjana de 502 punts, i Espanya, 484, 10 punts per sota de la mitjana de l'OCDE. Sí, efectivament. Què es pot fer? S'ha de fer alguna cosa o no? Jo no intentaria semblar-me als asiàtics. Perquè semblar-se als asiàtics què significaria? No, perquè tots sabem i coneixem que els nanos, per exemple, al Japó, després de l'escola, poden estar fins a altes hores de la matinada estudiant anglès, per exemple. Efectivament, aquí hi ha models i apostes de model de sistema educatiu i de qüestions culturals. Hi ha una cosa, deixem deixar-la clara des del principi de PISA. Extrapolar resultats i atribuir-los a determinades maneres d'organitzar l'educació i aquests sistemes educatius i intentar copiar-los és erroni. És erroni perquè l'educació és molt contextual, fortament cultural i contextual. Llavors, tant copiar Finlàndia com copiar Xangai pot ser un error. Copiar-lo estrictament. Aprendre d'alguns aspectes, d'acord. Què sabem dels països asiàtics? Que estan invertint moltíssim en educació, des dels anys 80, sobretot, quan es va demostrar que l'educació era un aspecte de reactivació econòmica absolutament fonamental, va generar una gran consciència d'inversió educativa. Sabem, per exemple, això, que
es fan classes particulars i de reforç fins a altes hores de la nit, i fins i tot el govern coreà va arribar a fer un decret per prohibir que a tantes altes hores de la nit els nens poguessin prendre classes particulars. Sabem també que el nivell de pressió educativa que reben aquests nanos per part de les famílies i per part del professorat és molt alt. Per tant, cal valorar també a quin cost cerquem aquest tipus d'excel·lència. Aquí a la taula hi ha la mare d'una criatura adolescent. Quins anys té? 13. 13. Tu voldries que el teu fill fes hores de reforç d'estudi fins la matinada? No, en absolut. En absolut. Com entens llavors que les famílies asiàtiques ho vulguin? Bé, perquè suposo que tenen un altre sistema de valors, però aquest sistema implacable que deia el professor Bonal deixa víctimes, també. Deixa estudiants molt brillants, però també deixa víctimes, perquè hi ha un índex important de suïcidis entre els escolars, degut a la pressió. Vull dir, només que hi hagi un nen que es tregui la vida per la pressió aquesta, jo crec que ja és molt, no? Sense ser demagògic, jo crec que aquest no és el camí que hem d'anar. Jo penso, vist el que estudia el meu fill, la conclusió que jo trec és que jo crec que hem anat endarrere respecte a certs moviments de renovació pedagògica que tenia molta tradició a Catalunya. I s'està fent un ensenyament basat únicament en l'explicació oral del professor, en la informació escrita dels llibres i en un sistema molt memorialístic. No hi ha possibilitat de fer treball empíric, d'investigació amb els nanos. Ha arribat un moment que és que fins i tot, bueno, el meu fill va a l'escola pública, en una ciutat treballadora com és Santa Coloma de Gramenet, en què hi ha tots aquests immigrants que suposo que en parlarem, és que ni tan sols fa sortides, perquè els mestres, per una sèrie de reivindicacions, la majoria han decidit que no fan excursions, amb la qual cosa estan estudiant el romànic o estan estudiant el gòtic, i és que no van ni a Santa Maria del Mar. Vull dir, és que és una cosa terrible. És que gairebé només ho fan amb... El que tenen és una llista de característiques de cada cosa, i és que ni tan sols l'han vist quan només fent una passa fora podríem veure-ho i tocar-ho, que seria el mínim. M'agrada molt l'argument que fa servir la Isabel, perquè hi ha una cosa que sí que sabem a través de PISA, i especialment rellevant a Catalunya i a Espanya, que és que els factors externs tenen més importància que els factors interns. És a dir, que el nivell educatiu de la població és un factor explicatiu dels resultats educatius més fort que qualsevol plantejament pedagògic, per dir-ho així, i qualsevol reforma del currículum. I això, en el nostre país, on arrosseguem un llast generacional en aquest sentit, de nivells educatius baixos, evidentment es nota. I el que apuntes em sembla un element absolutament essencial. És a dir, més enllà de l'escolarització, mirem també quin volum de desigualtats generen les oportunitats d'accedir a un tipus o altre d'activitats complementàries, per exemple, que són absolutament cada vegada més essencials per a la formació integral de la persona. A veure, de tota manera, a mi m'agradaria contraposar un argument al que ha dit l'Isabel, que em sembla bé el que diu, però jo crec que hauríem d'intentar fer una lectura una mica compensada. Per mi hi ha una lectura molt, molt interessant i que l'hem de... lectura des de Catalunya, que és veure que els països emergents, els països que estan projectats cap al futur, els països que tenen economies que creixen, els països que tenen projectes, són els països que tenen els millors resultats. És a dir, a veure, ja pot haver-hi, i segur que hi és, l'aspecte d'una competitivitat excessiva, però hi ha aspectes que no tenen que veure directament amb la competitivitat excessiva. Per posar un cas, en posaré un. A Corea, que és un país de Corea del Sur, un dels més ben situats, la televisió educativa té un pes extraordinari. Qualsevol persona pot aprendre matemàtiques, llengües, ciència, a través de canals de televisió. Aquí tenim canals de televisió per fer televisió escombraria. És a dir, aquí tenim l'oferta televisiva dedicada a programes del cor, a tertúlies... És a dir, jo crec que hi ha una qüestió... Tu ho has dit, Xavier, el tema ambiental inclou això. I per tant, jo crec que seria bo que féssim una lectura pensant que són països que volen tenir èxit, que tenen estímuls per tenir èxit i que la gent té consciència que s'ha de fer esforç per aconseguir l'èxit.
I perquè si no, lectura, una mica lectura conformista, és dir, bé, els asiàtics són uns tios locos que maltracten les seves criatures. No, no, pot ser que succeeixi, però jo crec que també succeeix a l'altra cosa. És a dir, que és una societat esforçada, focalitzada en l'educació, que inverteix molt en l'educació, que dona dignitat i bons sous als mestres i que vol buscar bons resultats. Eusebi. Sí, a veure, el professor Bonal em sembla que ho ha dit, el tema de... L'informe PISA és un informe de resultats. Són uns resultats sobre unes proves fetes a diferents països. Clar, en aquests resultats, per saber el nivell educatiu que tenen la joventut, intervenen molts factors, no? Un que per mi és molt important és la cultura pròpia del país, de l'ètnia, del lloc on es viu. És impossible pràcticament comparar la cultura de la vida que tenen, la filosofia de vida, la manera que tenen de viure un coreà, un japonès, amb el que té un català. No té res a veure. Per tant, aquí hi ha uns elements diferencials a tenir en compte. Pues hi ha un altre tema, que és l'actitud i el que implica també en els pares de la criatura. Els pares tenen una part informal de responsabilitat també sobre l'educació dels seus fills. I, per tant, també les actituds i aquesta cultura influeixen en la manera que actuen els pares. I, en tercer lloc, la pròpia criatura. No? Vull dir, per mi, hi ha tres elements fonamentals que sumats és el que et poden anar amb uns resultats. No crec que es pugui pujar al nivell cultural d'un país a base de lleis. És evident que si no hi ha les lleis adequades no prosperaran, però no s'arregla amb decrets. Aquí hi ha un problema també d'esforç, i me n'he deixat un, que és bueno, els mestres, eh? Família, mestres i alumnes. Vull dir, fins que tot això no agafi uns nivells que es puguin compensar i estiguin equilibrats, és quan logres els millors resultats. Jo personalment, que ja sóc una mica gran, vull dir, recordo quan ja anava al col·legi i quan veus la canalla d'avui, quan surten, del que en diu la EGB, l'ensenyança general bàsica, que a mi el nom m'agradava molt, veus que hi ha uns dèficits tremendos encara, no? Vull dir que un nano de 14 anys no et sàpiga situar Luxemburg en un mapa d'Europa, en un món globalitzat, on el dia de demà, al cap de pocs dies, aquesta joventut segurament se n'anirà a treballar fora i serà un ciutadà del món. Hi ha una quantitat d'informació que... Però hi ha un problema, però i és que internet... segurament ara mateix tenen uns coneixements, els nanos, diferents, molt més amplis en altres aspectes. No ho sé, això m'ho dirà vostè. Sí, jo considero que el nivell... No sé si s'ha d'ensenyar igual, o sigui, no sé si s'han d'aprendre de memòria tots els llibres de Cifarra. No, entre raons, perquè el tema de les noves tecnologies que els nanos dominen molt millor que la gent gran, vull dir, els hi permet saber exactament on és Luxemburg i no tenen per què aprendre-ho, no? Però això ens converteix una mica en tontos. Fa escassament pocs dies, un amic meu es va comprar un cotxe que diu, escolta, em diu, m'aparca sol. Coi que bé, no? Un gran avantatge. Diu, sí, però el problema és que d'aquí dos anys, si un dia haig d'aparcar jo, no en sabré, no? Val la pena saber-ho fer. Aquí hi ha el debat de fons, exactament, de com s'ensenya, què s'ensenya i per què. Tinguem en compte que PISA no mesura coneixements. PISA mesura competències. I aquí hi ha una diferència fonamental. És, de fet, l'única manera de poder comparar, perquè els currículums dels països són diferents, la seqüenciació d'aquest currículum és diferent, i el que estem mesurant és l'aplicabilitat del coneixement. S'agafa als 15 anys perquè es considera que és normalment l'edat on s'acaba l'ensenyament obligatori i on es considera que hi ha unes competències bàsiques que els nanos han de saber desenvolupar. Però, per tant, estem mirant aplicabilitat. Entrar en dir que perquè no situem bé Luxemburg en el mapa, això s'està traduint en PISA, no és exacte, perquè aquesta pregunta no hi és, a PISA. Jo, no era el meu intent, eh? No, no. Sense dramatisme i sense fer referència a PISA, sinó per la meva experiència personal, jo diria que tenim un problema. Que tenim un problema i que alguna cosa estem fent malament. I expressaré tres perspectives personals. La primera, jo he estat professor universitari, primer a l'Autònoma i després a la Pompeu durant més de 20 anys. I em trobo amb la forma, ja de presentar els exàmens, amb la redacció i amb la mateixa ortografia, un retrocés literalment espectacular. Estic parlant de l'Autònoma i de la Pompeu. És a dir, la veritat, sí. Per altra banda, trobo que la gent fa menys preguntes, no es compra llibres, ho fa tot per apunts. És a dir, d'alguna manera, l'activitat... A mi em dóna la sensació que s'ha trivialitzat. La segona, estic a la Fundació Noguera. La Fundació Noguera, una de les activitats que fa, és becar estudis d'història antiga i d'història moderna.
ens trobem amb l'obligació de deixar vacants, però no perquè siguem rigorosos amb la selecció, sinó perquè no es presenten. I en Josep Maria Sans, que és el director de la Fundació i el director de l'Arxiu Nacional de Catalunya, ens diu és que, per exemple, en matèria d'història antiga, dintre de poc serà molt difícil que se't presentin, perquè hi ha molta gent que els coneixements instrumentals, per exemple, el llatí, ja no els té. I en tercer lloc, amb les oposicions als cossos de l'administració d'èlit, a nivell estatal, per suposat, el descens és notable. Amb algunes oposicions tenen que fer esforços per cobrir les places. Llavors, jo crec que aquí està baixant. Quins seran les causes? Jo aquí no m'atreveria a dir-ho. Heu tocat una que efectivament és certa. Jo vaig llegir un llibre d'en Javier Gomà que es diu Ejemplaridad Pública, amb el qual diu que la gran crisi de l'ensenyament és perquè s'han trencat els models. Llavors, és cert, o sigui, esclar, escolta'm, si la televisió, com tu dius, Lluís, els models que planteja són aquests, perdó, i les cases veuen que els pares l'únic valor que tenen és guanyar diners de qualsevol manera, home, això també influeix. Però també ara jo no em seria honest si no els digués que jo, des del punt de vista de les estructures d'ensenyament, hi han dues coses que sí, a mi em fan patir. Una, la pèrdua absolut del concepte d'autoritat. I en segon terme, la negació del mèrit, la igualació. Hi ha dues paraules, o sigui, crisi d'autoritat i igualació sistemàtica. I això és absolutament contraproduent i jo crec que això és, per a l'ensenyament, tremendo. Acabaria amb una reflexió que em faig. Deia el professor que el nivell de diners que s'hi ha donat és petit, l'ensenyament, no? És inferior a altres països. Jo recordo quan Josep Maria Puigdelelles, quan estava de president del Consell Social de la Universitat de Barcelona, deia, home, se'ls ha de dir que hi ha un gran esforç més gran a la societat, quasi bé no el pot fer. I llavors establia una comparació que jo he assumit. Home, amb la sanitat s'hi han dedicat molts diners i s'ha fet un sistema sanitari que és absolutament exemplar o magnífic. Amb l'ensenyament, poder se n'hi han abocat de recursos amb la mateixa proporció i el resultat no ha estat tan reeixit. Jo crec que hi ha una gran diferència amb el que dius amb sanitat. Per exemple, el model sanitari que tenim ha estat invariable durant 3 dècades, diguem. I una de les coses que va dir ahir la ministra, que em va preocupar molt, és que va dir tot això és culpa de que no tenim la llei actual que està impulsant el ministre Wert, llei que passarà el PSOE i ha dit que si governa la derogarà, no? Jo tinc 2 preguntes pel professor. La primera és aquesta. Una llei educativa, un sistema educatiu, ha de durar en el temps. Portem molts anys parlant de Finlàndia i Corea del Sud que tenen sistemes hiperconsolidats de moltes dècades. És a dir, el que treu ara Finlàndia o Corea del Sud no és una política d'aquesta legislatura seva, sinó és un projecte a llarg termini que aquí no tenim i que crec que deu ser molt poc encoratjador pels mestres saber que si governa el PP o el PSOE és una llei nova cada vegada. I la segona pregunta que tinc és en relació també a la reacció d'ahir de la consellera nostra, que va parlar, potser amb poca fortuna, del tema de la immigració. Però és cert que l'informe PISA parla de l'equitat. Jo suposo que menors rendes familiars també és, evidentment, la població segurament nouvinguda. I a partir de determinat percentatge d'alumnat estranger, el nivell global de la classe baixa de la mateixa manera que amb un poc alumnat estranger, aquest poc alumnat estranger puja de nivell si la resta de la classe és de gent, diguem, autòctona, diguem-ho així, no? I per què costa tant redistribuir els alumnes? Jo recordo que fa molts anys l'alcalde de Vic, mano militari, va obligar els alumnes immigrants a repartir-se en la mateixa proporció per les escoles de Vic, no? Que va ser molt polèmic, però suposo que va donar resultat, no? Llavors, per què a Barcelona, sense anar més lluny, hi ha escoles on hi ha el 40 o el 50% d'alumnat immigrant i escoles que hi ha el 2-3%, sent escoles públiques totes elles? És una molt oportuna observació la que fas. Sobre la primera qüestió, efectivament, la manca d'estabilitat de lleis en aquest país ha estat lamentable. Cal recordar que l'educació, des de la transició, aquí ha estat una arma de batalla política. Històricament, dreta i esquerra han volgut imposar models educatius diferents, venim d'on venim, amb un paper de l'Església Catòlica molt significatiu, i, per tant, a cada legislatura, sistemàticament, no s'han aconseguit consensos ni pactes, sinó que quan hi ha canvis s'intenta imposar un model. Això, evidentment, tenint en compte que una reforma educativa comença a tenir efectes a partir d'uns quants anys de la seva aplicació, evidentment té conseqüències negatives. Sobre la segona qüestió, és una de les variables que jo crec que ens expliquen millor el que passa amb els resultats. Si alguna cosa ens diu PISA de manera continuada en les darreres edicions, és que l'equitat és un valor afegit.
i que, sobretot, l'heterogeneïtat de les aules és un valor afegit. El que has dit és efectivament cert. És a dir, a partir de nivells molt alts de concentració d'alumnat amb dificultats, sigui immigrant o no, normalment hi ha una certa coincidència amb això, els resultats, especialment de l'alumnat immigrant, és el que se'n ressenteix i el que baixa més. Per tant, si redistribuïssim millor, especialment a primària, que és d'on venen els alumnes, perquè a secundària tampoc tenim menys centres, tenim nivells de segregació relativament més petits, segurament automàticament els resultats millorarien. És a dir, potser la millor recepta per millorar a PISA, si volem pujar 20 punts i situar-nos a nivells més alts, és redistribuir millor, perquè hi ha un efecte que està, per la recerca internacional molt estudiat, que és l'anomenat efecte company, és a dir, que si tu estàs amb dificultats però la majoria dels alumnes de la teva classe tiren bé, hi ha un efecte contagi. I aquest rendiment tira cap amunt. Mentre que l'excessiva concentració et porta a que tots tirin cap avall, sense afectar normalment a la població nadiu en aquest sentit. Per tant, aquí tenim un element, l'exemple de Vic és un element clar, no? Va fer polítiques, per una banda, de fusió d'escoles i de redistribució. Altres ajuntaments a Catalunya han apostat per polítiques educatives d'aquest sentit. Hi ha pares de nanos a Vic que ara diuen que el model aquell que es va aplicar a Vic s'hauria de replantejar. Hi ha hagut molta... Com saben, Vic és un espai de batalla política molt particular, on també Plataforma ha tingut una presència molt significativa, i a mi em consta que hi ha hagut elements de càlcul electoral en l'aturament de determinades polítiques. O sigui, no a causa dels resultats dels nanos, sinó a causa dels resultats dels vots. De la politització... En bona mesura. De la política educativa de la ciutat. En bona mesura. Quan vostè va sentir ahir la consellera Rigau dir justament que els nouvinguts són una de les causes que, per exemple, Catalunya tingui uns pitjors resultats que Castella i Lleó, o que Madrid, què va pensar? Que era erroni l'argument, perquè l'argument pot ser vàlid si un mira la fotografia de Castella i Lleó i Catalunya, no ho és quan mira Madrid, perquè Madrid té nivells d'immigració superiors, fins i tot, als de Catalunya. Però ella parlava de que la immigració a la comunitat de Madrid era bàsicament llatinoamericana i, per tant, no hi havia el problema de la llengua. Vull dir, no dic que tingui raó o no, jo poso aquest argument seu sobre la taula. En els anys 2000, la immigració llatinoamericana també ha estat la majoritària a Catalunya. Va començar no sent-ho, però va acabar sent-ho. Per tant, aquí hi ha aspectes que s'haurien almenys d'estudiar més a fons. En qualsevol cas, Catalunya és la comunitat autònoma que té més distància de resultats entre l'alumnat nadiu i l'alumnat immigrant, que doblem, d'alguna manera, la mitjana de l'OCDE. A mi el que m'interessa molt és la lectura, ja ho he apuntat abans, la lectura geopolítica del tema. Els països emergents estan apuntant bons resultats. Inclús dins d'Europa ens trobem que l'Europa nòrdica, Finlàndia, Estònia, Suècia no és el cas, però que hi ha una Europa que té molt bons resultats i una Europa molt mediocre. Polònia té uns resultats molt bons. I després hi ha una cosa s'ha de llegir bé per no buscar-nos coartades i excuses. Estats Units té uns pèssims resultats, però Estats Units és un país que, a diferència de nosaltres i a diferència del conjunt d'Europa, compensa aquest sistema escolar realment dolent amb una capacitat d'absorció de matèria gris després a nivell universitari que no el té cap altre país. Per tant, ens trobem que hi ha dues zones del món on hi ha una gran capacitat de creativitat, de competitivitat, que és Àsia i Estats Units, i una altra zona del món, que és Europa, i sobretot l'Europa meridional, que estem amb clara davallada. Aquesta és la lectura que jo faig, que a més crec que és una lectura que inclús, podríem dir, té una correlació després demogràfica, envelliment de la població, i crec que aquesta hauria de ser una mica... Hauríem de, per prendre consciència de quin és el problema i de com hem d'abocar recursos a l'educació, hauríem de buscar aquest tipus de lectures, més que la de la lectura conformista, de dir, no estem tan malament, ja ho anirem arreglant. Sí, el que dius en definitiva no és altra cosa que reproduir l'esquema que l'actual crisi econòmica no és una crisi mundial, sinó que és una crisi dels blancs, d'Estats Units i d'Europa, perquè la diferència d'Estats Units efectivament és l'ensenyament, però no l'ensenyament, és la investigació per la que capta els millors investigadors de tot el món. Però la situació és veritablement molt semblant. Ara, mentre parlàveu, jo pensava en una cosa, us pregunto, no afirmo, vosaltres penseu que la tensió que hi havia a les famílies espanyoles i catalanes perquè els fills tiressin endavant, perquè fossin més que el pare, en els anys 40, 50, 60, és la mateixa que hi ha ara? No.
Ah, o sigui, és que és clar, o sigui, jo crec que el que fora injust és carregar-ho tot amb el sistema educatiu. És a dir, la ruptura de models, la ruptura... Escolta'm, les famílies espanyoles de la meva generació, perquè els fills fossin més que els pares, bueno, perdona'm, com celebraven que el fet de que el fill arribés a la universitat? Crec que tan injust és carregar-ho sobre el sistema com carregar-ho sobre els individus. I em sembla... No, no, vostè perdoni. Està practicant radicalisme, no. Perquè jo he dit que és una causa més. Sí, sí. Sí, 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 sí. Jo el que vull subratllar vostè és està que... classificant no, professoralment. No, perdoni. Jo he afegit una altra, deixi'm dir una cosa, deixi'm dir una cosa que em sembla prou evident. Si mirem el que podem entendre com a mobilitat educativa, és a dir, fins a quin punt la generació actual té nivells educatius en titulació o menys superiors als dels seus pares, els hem superat de lluny. De lluny. Per tant... No estàvem parlant d'això, o no m'he explicat o no m'he entès. No, que el suposat manca d'estímul de les noves generacions per superar-se em sembla un argument injust, sobretot quan a més estem assistint a una certa fuga de cervells. És a dir, jo crec que no tenim una generació tan mal preparada. Perquè els alemanys bé que rifen els enginyers d'aquí, també, no? I fins i tot han fet declaracions públiques agraint que els hi enviem, d'alguna manera. Per tant, sí que em sembla oportú la reflexió fins i tot del malbaratament. És a dir, estem debatent si en PISA pugem molt a poc per després tenir una pèrdua de capital humà imperdonable, des d'un punt de vista d'inversió de recursos públics. És una de les paradoxes que vivim actualment en aquest país. Escolta'm, hi ha alguns espectadors que estan enviant missatges, per exemple, el Joan Martínez diu, Terrassa, escola pública, ràtio d'immigrants 70%, concertada 3%. Equitat, pregunta. Sí, és una mica curiós que sempre subratlli tant l'equitat en aquest país. Quins centres analitza? Analitza centres públics, concertats i en alguna ocasió algun de privat, perquè la mostra és sobre una cinquantena de centres a Catalunya i intenta reproduir la distribució d'alumnes en els centres educatius per titulació. I aquí també... Deixa'm apuntar que en aquestes diferències públic-privat, si un agafa en brut les dades, veurà que els centres privats puntuen millor que els públics. Però quan analitzem el que diem controlant per variables socials, és a dir, comparant pomes amb pomes i peres amb peres, alumnes del mateix nivell social, aquest efecte escola desapareix. És a dir, que no són millors els centres privats que els públics. Simplement tenen una millor clientela, per dir-ho així. Hi ha qui també diu, és molt difícil veure un nen amb un llibre o anant al teatre, etc., però es culpa que no veuen els pares fer-ho. Insisteixo en que si pensem en clau de passat les lectures dels estils de socialització i de les pràctiques pedagògiques, em sembla que ens perdem. Els estils d'aprenentatge estan canviant. Jo no sé si... Jo tinc una filla de 14 anys, perdoni, i em preocupa... A mi em preocupa, efectivament, que no llegeixi tant com probablement jo als 14 o 15 anys segurament llegia. Però fa altres coses. Però fa altres coses, efectivament, i accedeix a altres formes de coneixement i es mou en la tecnologia d'una manera envejable, per exemple, no? Doncs aquestes qüestions no són menors. No, és que jo he expressat una altra cosa. Jo he parlat de la tensió familiar. És a dir, que hi ha una certa crisi, que hi ha una certa crisi en la família amb el sentit de què? De que per raons que serien molt complexes, o sigui, en definitiva, inclús la ruptura de determinats models de tipus familiar. Llavors, què fa? Doncs que l'atenció sigui inferior. I, a més, voldria dir una cosa. Està passant amb el tema de l'ensenyament el mateix que està passant amb el tema dels diners. Que cada vegada hi ha una més gran diferència entre una èlit que té molt poc i els altres que no tenen res. Doncs, escolti'm, jo n'estic absolutament convençut que amb totes les facultats universitàries en aquests moments surten gent que són molt millors que nosaltres. Per suposat que sí. Ara, són relativament pocs. I això, escolti'm, no ho dic per dir, jo ho dic per l'experiència de 20 anys d'universitat. És evident que amb els cursos que jo he donat hi ha 4 o 5 tios que arriben a tot arreu, que arriben a magistrats del Tribunal d'Estrasburg, que arriben allà... Perdoni'm, vol que li digui una cosa? Per què aquests arribarien a qualsevol lloc sense nosaltres? Crec que abans... O sigui, l'ensenyament el que va és precisament a que el terme mig pugi. I fixi's, i li diria que amb aquest tema és prou greu com perquè tinguem que abandonar ja aquesta tendència amb el que en castellà se'n diu el buenismo. És a dir, que home, sí, però tenim un problema i és un problema considerable, jo penso. Jo, sobre el tema dels immigrants, estic d'acord amb el tema de la distribució que té a veure, però també té a veure amb com estem acollint aquests immigrants, perquè... Bàsicament, els immigrants que tenen el nivell més baix són nens que arriben o que han arribat a Catalunya quan ja tenen una edat escolar una mica elevada, quan tenen 5, 6 anys, 7 anys o més. Si mirem els nens de famílies d'origen de fora que comencen a P3, n'hi ha un bon percentatge
que tiren molt, i a vegades són nens que, a més, com que són capaços de parlar àrab, castellà, català, a vegades hi ha nens que realment tenen molt de talent i tiren molt endavant. Sí que hi ha una part d'aquests que comencen a P3 que potser venen de famílies més, doncs, amb rentes més baixes, més desestructurades, i també tenen problemes. Però el gran problema és quan s'incorpora un nen vingut de fora als 6, 7, 8, 10 anys, 11, que ja arrossega aquest problema sempre, perquè no assoleix bé la llengua i té problemes sempre. O sigui que aquest acolliment, s'han fet moltes coses. Hi ha gent que hi esmerça en moltes coses, però no es fa del tot bé, perquè aquests immigrants van sempre coixejant. El que és preocupant en aquest context, efectivament, és les tendències a la contenció de polítiques d'acolliment. S'han tancat aules d'acollida, estan desapareixent plans educatius d'entorn. És a dir, hi ha instruments que s'havien demostrat prou eficaços des del punt de vista de l'acolliment, que la situació econòmica i les opcions polítiques, no només la situació econòmica, sinó les opcions polítiques, han portat a que les retallades els afectin en aquest moment. Per tant, això, si afegim la reflexió al voltant de la concentració, ens explica en bona mesura les dificultats de per què els immigrants no tenen bon rendiment. Per acabar, li pregunto pels professors, els professors de professors, perquè, per exemple, fa només uns dies en aquest programa el secretari d'Universitats, Antoni Castellà, em deia... És amb unes noves mesures que estan fent, fins i tot es plantegen poder fer que aquells que van estudiar pedagogia, magisteri, tinguin una selecció més acurada que no pas la nota de la selectivitat. El que deia el senyor Castellà és, si agafem els que estan dins de la carrera i tallem a partir dels 5, que és la nota d'entrada, el 50% estan per sota, suspendrien. Suspendrien en... Els que estan aprenent... per ser després professors a les escoles. Sí, tenim un problema de nivell de les facultats de Ciències de l'Educació. Això és un temps que fa temps que es reflexiona, i a mi em sembla que la política de la conselleria en aquest sentit em sembla oportuna, intentar experimentar i innovar en un terreny de millora professional. Paradoxalment, la frase aquella històrica de guanya menys que un mestre d'escola ha passat a la història, perquè si mirem els rànquings salarials del professorat dels països de l'OCDE, Espanya està en el primer lloc, en l'inici de la carrera docent. Al cap de 15 anys, com que tenim un sistema de baix nivell d'incentius, que aquí pot ser que hi hagi una de les claus, el salari es manté i llavors ens quedem a la posició 15 o baixem significativament. Això el que convida és a pensar tant polítiques de formació inicial del professorat com polítiques de formació permanent. El model de Finlàndia, que sempre es pren com a referència, una de les principals característiques que té és que sense millor salari que el que puguin guanyar els mestres espanyols, el magisteri té un nivell de prestigi elevadíssim. I com tenen es prestigia model... els professors d'escola? Hi ha qüestions de socials, de qüestió cultural, hi ha qüestions evidentment, que entren en la lògica de la selecció, per descomptat, però també entren en la lògica del nivell de formació i el grau d'exigència, i, per exemple, el nivell de pràctiques que poden fer els mestres quan es formen a Finlàndia és especialment elevat i significatiu. I perquè té prestigi social fruit de molts anys de reconeixement. Un projecte nacional. Ells han basat la seva economia, en gran part, també en un sistema educatiu d'excel·lència, que aquí no ho hem fet. Per cert, Finlàndia també és un dels que protagonitzen els titulars, Finlàndia, que treu pitjors resultats que el darrer. Tant de bo tinguéssim el seu problema. Sí, molt bé. 10 minuts per les 10, Xavier Bonal, sociòleg, professor de la Universitat Autònoma, director de recerca PISA Catalunya de la Fundació Jaume Bofill. Gràcies per haver-nos acompanyat. Ens ha posat llum i ha generat debat també aquí a la taula amb moltes qüestions. Moltes gràcies. Deixi'm dir només que d'aquí 6 mesos, quan tinguem l'estudi i tinguem més dades, perquè aquí estem parlant allò, amb les dades acabades de sortir del forn i no analitzades, crec que serà un moment per poder parlar amb millor coneixement de causa de tot això. O sigui, que m'està demanant una cita, no? Doncs tranquil, d'aquí 6 mesos torna i a partir de les dades de l'informe complet en tornem a fer anàlisi. Gràcies, professor. Gràcies a vosaltres. Fins la pròxima, que vagi molt bé avui amb la pregunta del dia. Com valoreu el nivell del nostre ensenyament? Respostes, per exemple, a través del Twitter hi ha qui diu: és un desengany sota la premissa que si no tens titulació no ets ningú, l'objectiu és treure's el títol, no aprendre. O una altra espectadora, la Lídia, que diu: si no es pot valorar el resultat d'aplicar una llei educativa, no se'n pot aplicar una altra. Això trenca els alumnes. Són només dues de les opinions de les moltíssimes que estan arribant avui a través del Twitter, però també del Facebook, del telèfon 902-010-633, també per correu electrònic matinstv3@tv3.cat o per SMS al 27033. Com valoreu el nivell del nostre ensenyament? D'aquí uns moments també escoltarem la resta de les opinions. Anem a temps i trànsit i seguim. Gemma, bon dia. Bon dia.
Doncs una fotografia d'aquest matí, com veus, sense cap núvol des de Bellaterra, ja es veia al fons Collserola, el Tibidabo, molt bona visibilitat, pocs núvols i fred. Això sí, avui temperatures més baixes a primeres hores del matí. Una altra imatge, una altra fotografia també d'aquesta bona visibilitat. Així començava la jornada des de Gavà, amb aquest sol que anava pujant. I una altra imatge, una altra fotografia que també ens envien els espectadors, doncs, des de Sentfores, des d'Osona, aquí amb algunes boires que s'han anat aixecant, però aquesta boira gebradora, aquest fred més intens al fons de les valls. Com dèiem avui, inversió tèrmica marcada, això vol dir temperatures més altes en punts d'alta muntanya que no pas al fons de la vall. Per exemple, Baqueira Baret, a la cota 2.500, panorama de cel clar i 3 graus positius. Anem a veure un altre punt de contacte. En canvi, però, a Balaguer, més enclotat, 3 graus negatius, ara mateix 90% d'humitat. També aquesta mateixa situació de temperatures altes en punts més elevats, a Vallter 2000, a Vallter 2300, aquests 0 graus, 25% d'humitat i tota aquesta neu. També amb aquestes temperatures altes en cotes més elevades, Montserrat 11 graus, al fons, Vacarisses 1 grau negatiu, Monistrol de Montserrat 0 graus, per tant, també es veuen aquestes boires ben presents. Com dèiem, una inversió tèrmica matinal ben marcada i hem recollit alguns dels punts, per exemple, més destacada encara aquesta diferència de temperatures, 4 graus positius amb el Niu a la cota 2.300, 9 de negatius a Das a la Cerdanya, per tant, molta diferència entre aquests valors. També a Barcelona, entre el Fabra i l'Observatori del Zoo, de 11 graus al Fabra, 5 graus al Zoo, o també diferències de 10 graus, per exemple, per exemple, Montsec d'Ares, 6 graus, 4 de negatius a Valdomar. Una situació marcada aquests dies per aquest anticicló que ens continuarà acompanyant, ens deixa doncs, lluny les pertorbacions, per tant, continuarem amb aquesta mateixa tònica de temps, de boires al matí, inversió tèrmica, ambient més fred a les fondalades. Boires avui no molt significatives, alguna boira gebradora, alguna boirina que ràpidament doncs, també s'ha anat aixecant i, per tant, ara tenim el mapa de tarda, per tant, un matí amb algunes boires i, com dèiem, una tarda doncs, amb domini del sol, temperatures màximes que avui, igual que ahir, en molts sectors passaran d'aquests 14-15 graus, fins i tot arribant als 19-20 graus. Alguns núvols al sud del País Valencià, Balears, temperatures aquí també una miqueta més altes i pocs canvis. Temps anticiclònic, boires, fred al matí, migdies més suaus i, això sí, divendres una miqueta de vent del nord, tramuntana, que farà baixar un pèl les temperatures, però mantindrem, com dèiem, doncs aquesta mateixa tònica de temps, com veus, Ariadna, de cara a aquest cap de setmana llarg, amb boires, fred matinal i migdies, doncs, temperatures força agradables. Molt bé. Doncs previsió del temps i temperatures que tornaran a baixar. Alerta amb els encostipats. Gràcies, Gemma. Fins ara. Que vagi bé. A Park & Go patrocina aquest espai. Doncs a 6 minuts per les 10 del matí tenim un trànsit complicat encara en alguns punts. Àrea Metropolitana, bon dia, Martí. I tant que sí, bon dia, Aranda, bon dia a tothom. Tenim 3 accidents ara mateix. L'un aquest que veieu referenciat en el mapa, que complica la circulació de baixada cap a Barcelona per la C58 de Terrassa i Sabadell, per bé que aquestes hores són 5 minuts que falten per arribar a les 10. Ja no és el trànsit que hi ha a primera del matí, però encara, evidentment, hi ha vehicles que han quedat doncs, atrapats, podríem dir, entre aquests dos punts. I malgrat que no apareixi, en aquest punt de la C17 també hi ha un accident a l'altura de Parets, en la seva connexió a l'accés cap a la C35, segons informa el Servei Català de Trànsit, i de fet també ara a aquesta hora estan retirant el camió, aquest vehicle que havia quedat en pana, que havia quedat accidentat aquesta matinada a 5:45 en aquest tram de l'AP7 entre Vilobí d'Onyar i Sils, i ara, com veiem, ja circulen, per tant, doncs, ha anat ràpida aquesta neteja, podríem dir, de la via, i ja no hi ha problemes en direcció nord, que era on hi havia la problemàtica en direcció cap a França. Repassant el altres càmeres a aquesta hora del matí. Veurem que el nus de la Trinitat ja s'ha anat aclarint, també s'ha anat normalitzant la circulació tant en direcció Vallès com baixant des del Vallès, tret, com dèiem, d'aquells quilòmetres entre Terrassa i Sabadell d'aquesta mateixa C58. Per tant, doncs, encara és normal veure aquests vehicles que van arribant en tromba cap a la capital catalana, tant per entrar cap a les Rondes com també cap a l'Avinguda Meridiana. Aquesta imatge que tenen ara mateix en pantalla és la de l'AP7, correspon a aquest tronc central entre Barberà del Vallès, Santa Perpètua de Mogoda, amb força intensitat de vehicles, tant en direcció cap a Barcelona i Tarragona a través del Papiol,
com també en sentit contrari cap al Vallès i cap a Girona. No hi ha problemes en aquest tram de Sant Cugat i els seus laterals a la B30, tampoc en aquesta connexió de l'enllaç amb l'AP7 cap a Girona i al Vallès, com també els que continuen per la B23 per entrar a Barcelona a través d'aquest tram de l'Alt Llobregat. A l'A2 també pràcticament net com una patena, si fa no fa el mateix que els últims quilòmetres de la B23 i el tram final també de l'autopista del Garraf, de la C32. Abans, Ariadna, estava explicant la Gemma que la boira està causant problemes aquí a casa nostra, no tants com els que va haver-hi ahir al matí. Veieu aquestes imatges a Zonnebeke, una ciutat que està a 120 quilòmetres de Brussel·les, i va haver-hi un accident en cadena amb més de 100 vehicles implicats, una persona morta, 67 de ferides, per culpa de la boira, que pràcticament no deixava veure absolutament res més enllà d'un pam del nas. I aquesta és la situació que es van trobar els cossos de seguretat i bombers que van anar a mirar de socórrer les persones que havien quedat atrapades en aquests vehicles a Zonnebeke, com diem, aquesta autopista que està a 120 quilòmetres de Brussel·les i que ahir al matí, a primera hora, es va veure doncs col·lapsada per aquest accident arran precisament de la boira. Això que diem moltes vegades, que cal anar doncs conservant la velocitat i sobretot també la distància entre vehicles per evitar precisament aquests casos d'accidents en cadena, que hagués pogut ser molt pitjor. Tot i això, s'ha de lamentar, com dèiem, una víctima mortal i 67 ferides de consideració. 100 cotxes. Sí, sí. Vehicles, no només cotxes, camions, furgonetes... Camions i turismes, bàsicament. Molt bé, gràcies, Martí. Fins ara, que vagi bé. 3 minuts i les 10. En aquest llibre, 5 minuts abans de decidir, Lluís Bassets, a la meva dreta, ve a dir que torna al Born sense deixar el món. Per què? Perquè ell, com saben, ha estat escrivint durant molt de temps sobre política internacional, però ara, i veient el que passa aquí, tornes a la política catalana. Bé, ha sigut una cosa circumstancial, per raons circumstancials. De fet, a veure, jo he anat escrivint moltes vegades de temes d'internacional fixant-me en els problemes hispànics i catalans, això per suposat, però circumstancialment m'he trobat escrivint de forma molt intensa en els últims anys. Ha coincidit, a més, amb tot el procés d'aquesta transició nacional, i això m'ha portat, doncs, em va passar també amb les revoltes àrabs, doncs, a donar-me que tenien a les mans un llibre, perquè hi havia unes reflexions que em semblava que era interessant ordenar-les, endreçar-les, per suposat posar-hi més coses, i convertir-ho en un assaig sobre el... Un assaig, podríem dir, intentant veure Catalunya des del món, intentar veure Catalunya des dels problemes europeus i des de la globalització. Què és el més difícil, què és el que t'ha costat més d'entendre, Lluís, de tot el que està passant? No, a veure, quan hi ha un canvi d'opinió pública, de mentalitat tan important com el que s'ha produït, hi ha molts elements que requereixen buscar explicacions. Ho dic perquè per escriure necessites entendre abans. Sí, no, i el llibre, a veure, jo diria que inclús no necessito entendre abans, sinó que escriure és una forma d'entendre. És a dir, a la vegada que un va escrivent, és l'oportunitat que tens per reflexionar, endreçar, posar, jerarquitzar. Jo el que he intentat és veure quines són les causes d'aquest canvi, perquè, entre altres coses, moltes vegades ens creiem que només hi ha una causa, o n'hi ha dues, i a vegades són moltes causes. I aquest és un dels exercicis que he fet, és aquest. I la cosa que podríem dir, la dificultat més gran que hi ha, dificultat meva i em penso que dificultat de tots, és entendre una cosa que és senzilla i complicada a la vegada, i és que el que ens passa a nosaltres, de fet, ens creiem que només ens passa a nosaltres, i probablement és una forma del que passa a tothom, la forma nostra, de l'avatar, podríem dir-ne, local de la globalització. És una mica l'exercici que he intentat també fer en aquest llibre, que és veure com tot aquest procés independentista és una traducció, podríem dir-ne, al català, de la crisi econòmica, els desplaçaments de poder al món, la crisi europea, la crisi dels estats, diguem-ne, postnacionals, i això traduït al català dona el resultat al que ens trobem ara. Una de les teves postures és que tot això s'ha volgut portar massa de pressa, el tema de la consulta. Però jo crec que aquí hi ha una de les coses que, sobretot si vas repassant cronològicament, és veritat, hi ha dues coses que jo crec que són clares, independentment de quin sigui el resultat, i és que s'observa una certa precipitació i una certa improvisació. És a dir, hi ha moments que fan que hi hagi una mena de canvis de posició molt forts, molt sobtats. I això normalment es produeix amb un cert grau d'improvisació. Jo inclús poso l'exemple que això succeeix, es veu moltes vegades a la història, que es prenen decisions sense
reflexionar massa i pensant que ja vindrà darrere, qui la justifiqui i que qui trobi el fonament per aquestes decisions. Creus que voler tenir la data, la pregunta i la manera de com fer la petició al Congrés entre el 27 i el 31 de desembre, com deia ahir el conseller Homs, és precipitar-se? A veure, també es pot fer una altra lectura, més, si tu vols, més complexa. En un moment de gran incertesa, en un moment de, més, de grans dificultats per tenir instruments de canvi, no els té els instruments tradicionals, que el hard power, podem dir, el poder dur de debò, no actua en aquesta ocasió, és molt eficaç utilitzar un altre tipus d'instruments. I un dels instruments que s'utilitzen i que són eficaços són aquests. És a dir, crear una mena de, podríem dir-ne, de plaços perentoris de... Compte enrere. Exacte, d'obligar un compte enrere, i això té una gran eficàcia perquè obliga tothom a posicionar-se. I em sembla que ha sigut una mica la tècnica que ha utilitzat, jo diria, no tant el govern ni tant Convergència, com sobretot Esquerra i l'Assemblea Nacional, que és anar posant uns plaços i fent una fulla de ruta per obligar la gent a prendre posició i a resituar-se. I això... Per suposat, té un aspecte que és aquest i té també un aspecte crític, perquè això planteja dificultats i problemes, perquè de vegades et pots passar a l'hora de forçar els temps i et pots trobar doncs, que en forçar el temps estàs fent malbé l'oportunitat que tens. No? Oportunitat, per exemple, per trobar una pregunta inclusiva i clara sobre això. N'hem parlat avui aquí als matins amb Dolors Camats. Iniciativa responia a això. Estàvem en disposició d'acordar-ho quan se'ns va dir frenem, perquè ha d'anar tot en paquet, perquè ha d'anar amb pregunta i ha d'anar amb data. I tinc la sensació que té molt a veure amb els socis de govern i el debat també pressupostari, és a dir, que han acabat fent un paquet de pressupostos, pregunta, data, via. Escolti, nosaltres volem que això surti bé i, per tant, espero que no hàgim d'esperar finals d'any. És un exemple del que tu deies abans, Cullà. A veure, és que jo crec que hi ha una cosa que és claríssima, que intento una mica organitzar el llibre. El que a Catalunya s'haurà d'aplicar en un moment determinat, el que jo en dic, jo prefereixo dir-ne, el principi democràtic, per mi és una cosa que no té massa discussió. És a dir, hi ha hagut una situació molt clara, que és que el Tribunal Constitucional va esmenar unes decisions que s'havien pres en els àmbits de decisió catalans, i això ens obligarà a reconstruir un consens democràtic en el que participi la majoria de la població de Catalunya o a trencar tot consens a una de les dues situacions. Per tant, això es produirà. Ara, per què s'ha de produir el 2014 i per què s'ha de produir en una formulació binària o terciària? Doncs aquí és, aquest és el territori, podríem dir-ne, que és optatiu i que és el que fa que cada força ho utilitzi per les seves finalitats. La Dolors Camats ha parlat inclús de cara, gairebé com a programa electoral. No? I em sembla que aquest és el gran èxit d'Esquerra Republicana, el gran èxit pràctic que està demostrant aquests dies, és que de moment la seva proposta és la que s'està imposant. La data i, de moment, també la pregunta. Ja. Més, jo, quan tu has dit que això té un cert component de precipitació i improvisació, que jo puc estar d'acord, jo crec que es deu en part al fet que la contrapart, en aquest cas l'estat espanyol, no només no juga, sinó que posa la traveta. És a dir, m'explico, tots els processos que hem viscut independentistes arreu d'Europa els últims 20 anys, en aquells on l'altra part s'hi ha posat d'esquena, hi ha hagut una certa improvisació i precipitació perquè ho feien només una banda, com podien, normalment fora de la llei. A mi m'agrada molt el cas escocès, que ha estat tan pautat que fins i tot el govern escocès diu que si guanya el referèndum l'any que ve, no farà l'estat propi escocès fins al 2016. És a dir, el nivell de tranquil·litat i de prendre's el temps de fer les coses bé és envejable, però és que en aquell cas veiem que hi ha una contrapart que no només ho accepta, sinó que juga i dona un argumentari, que jo ja voldria que passés aquí. És a dir, també crec que aquesta improvisació nostra, o precipitació, que existeix segurament, ens ve donada pel fet de que només ho ha de fer el bàndol, diguem-ho així, autodeterminista. Tens tota la raó. El que, de tota manera, fixa-t'hi una cosa, que tu has citat el cas escocès, que per mi és exemplar per les dues bandes, però per qüestions una mica més complexes. El cas escocès també podríem citar el cas de Quebec. A diferència d'aquí, els dos partits centrals van a les eleccions prèvies a cada vegada que es planteja el tema amb un programa claríssim de consulta, més o menys, d'autodeterminació. Aquí no és el cas.
Aquí, per això he dit que jo crec que hi ha una característica... Sí que és el cas, Convergència va anar per primer cop amb l'estat propi del programa. Sí, però fixa't una cosa. El que va anar al programa és la pregunta. No és, farem una consulta sobre la independència. No, no. Ja porta la pregunta, que és estat propi dins d'Europa. Per tant, no va anar al programa. És a dir, és un eufemisme que... Crec que tothom entén que estat propi dins d'Europa és independència. Sí, però tothom entén que això permet mantenir Convergència i Unió junts, mantenir un electorat que està movent-se de forma... És a dir, està fent, Convergència en aquell moment està fent dues coses a la vegada. I per fer les coses en claretat, repeteixo, Quebec i Escòcia, s'ha de fer una sola de vegada. És a dir, que el que calia fer... Jo diria que el que diu l'Artur Mas, diu, si no ens deixem fer res, anirem a unes eleccions plebiscitàries. Si és el que havia d'haver fet a les darreres eleccions, si és el que havia d'haver fet un cop va fer la lectura que va fer, legítima d'altra banda, de la via catalana, el que havia d'haver fet era anar a unes eleccions dient faré un referèndum d'independència demanant... Veus, jo crec que era massa aviat. Ah, bé, Juanjo. Ah, clar, era massa aviat. Llavors, sí. Clar, massa aviat per no desfer l'ambigüitat. No, perquè t'has de carregar de raons per poder fer una cosa com aquesta. Juanjo. Jo matitzaria una mica. O sigui, jo crec que la situació actual no és altra cosa que el desenvolupament natural de l'evolució del catalanisme polític. És a dir, a mi sempre m'ha impactat aquella frase d'en Santos Julià, Història de les dues Espanyes, que diu, en Prat de la Ribera era independentista. El que passa és que sabia que no podia ser. I llavors buscava, doncs, un altre camí. I això em recorda, ho he posat sobre la taula alguna vegada, una cosa que em va dir un company meu de Bilbao, en José Ignacio Urango Otaegui, que em va dir, dice, mira, Juanjo, desengáñate. En el PNV, los dirigentes son independentistas y saben que no puede ser. Estic parlant de fa 30 anys. Los votantes son independentistas y no saben que no puede ser. Y los votantes viven en un estado de exaltación cordial. Jo pensava que això era exactament igual a Catalunya. En definitiva, torno a repetir, l'independentisme és l'última fase de l'evolució natural del catalanisme polític. Si no, és com un jardí sense flors, no ens enganyem. Llavors, per què ara ha canviat? Per què ara es creu que és possible? Es pensa que és possible. I per què és possible? I tu apuntes molt bé les causes. La crisi de l'Estat, la crisi econòmica... En definitiva, tinc gravat al cap unes coses que deia en Josep Maria Bricall amb aquell llibre que va publicar el 2003, Memòria d'un silenci, que diu, en definitiva, quina és la causa fonamental de tots els moviments secessionistes des que el món és món? Que l'Estat central no funciona. I el que es busca és arreglar la situació. Doncs això s'ha produït ara d'una manera... tremenda, perquè coincidint amb el que jo considero que és la crisi més profunda d'Espanya, torno a repetir encara que sembli excessiu, inclús més profunda que després de 1898. Per quina raó? Perquè en aquell moment hi havia una voluntat regeneracionista, que és una voluntat regeneracionista que ara en aquest moment no trobo. I per tant, a mi em dona la sensació que en aquests moments els independentistes tindrien moltes possibilitats d'aconseguir el que es proposen, i que si no ho aconsegueixen serà perquè no ho saben fer. 10 i 9 minuts, permeteu-me, perquè fa només una estona hem conegut que Joana Raspall, poetessa bibliotecària, ha mort, ha estat aquesta matinada, tenia 100 anys, i ha estat a casa seva, a Sant Feliu de Llobregat. Precisament aquest 2013 s'estava celebrant el seu centenari, una dona amb una vida intensa, compromesa, una vida així. Lluitadora infatigable en defensa de la llengua, Joana Raspall era autora de 3 diccionaris de referència, de sinònims, de locucions i frases fetes, i d'homònims i parònims, que va recopilar en els anys més durs del franquisme. Feia el diccionari des de casa, tancadeta a casa, i anava posant les paraules amb unes fitxes que jo em feia, posades, diguem... amb una capsa de sabates per anar-les ordenant. No és capriciosa la neu. Però tot i la transcendència de la seva obra lingüística, per molts lectors serà recordada sobretot com la poeta dels nens. Sempre havia escrit versos, però no es va decidir a publicar-los fins ben entrada la maduresa, quan es va adonar que no es feien poemes infantils. I vaig dir, aquesta canalla nostra no saben versos en català i n'han d'aprendre. I em vaig posar a escriure l'un darrere l'altre i em vaig escriure 7 o 8. I sí, sí, els hi van agradar perquè els van entendre. I van jugar-hi. Eren curts, tots els versos, senzills. Nascuda el 1913, tenia la creu de Sant Jordi.
i era membre d'honor de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. Ha mort, doncs, Joana Raspall. A aquesta hora podem saludar el conseller de Cultura, Ferran Massarell. Conseller, bon dia, gràcies per atendre'ns als matins de TV3 amb una notícia que fa només una estona hem conegut. Una dona compromesa, lluitadora, que ha pogut veure com aquest 2013 se celebrava el seu centenari amb multitud d'homenatges. Què perdem amb la seva mort, conseller? Bé, perdem una persona entranyable i una veu poètica absolutament depurada que, doncs, que amb la seva feina, amb la seva poesia i també amb la seva activitat literària, doncs, ha colpit a diverses generacions de ciutadans, no? És impressionant escoltar-la. La veritat és que encara fa uns quants dies se li feia l'últim homenatge i bé, ens ha deixat. És una pena tenir-ho que relatar, però certament és així. I ens queda, doncs, aquesta magnífica poesia que ella va fer, aquesta poesia per a joves, aquesta poesia per a adults, que també és molt important, aquesta convicció que ella tenia que cada paraula era un batec de vida, era un batec d'expressivitat i que justament ajudava a construir la vida. Un personatge essencial des del punt de vista literari, des del punt de vista cívic, també com a bibliotecària, perquè la seva vida ha estat llarga i havia fet molta feina a favor de les biblioteques del nostre país. Vostè, que l'havia vista envoltada de nanos amb els seus poemes, què és el que passava quan ella s'hi trobava? No, doncs bé, que els nens interpretaven perfectament les seves paraules, les comprenien i quedaven seduïts. Ella va pensar des de molt joveneta que es feia poca poesia per nens i que si no es feia poesia per nens, difícilment després serien bons lectors de poesia. I s'hi va dedicar i ho va fer amb tanta qualitat i amb tanta gràcia que certament, doncs, ha fet que moltes generacions, diverses generacions de joves hagin tingut instruments per arribar al món poètic i ho feia, doncs, amb una gràcia extraordinària, amb una poètica absolutament depurada, no? Joana Raspall, Creu de Sant Jordi, membre d'honor de l'Associació d'Escriptors en llengua catalana, s'està preparant algun homenatge, conseller, ja a partir d'ara i estan pensant? Bé, pensi que ho acabem de saber i pensi que tot just fa uns dies es feia l'últim acte d'un any d'homenatges, per tant, caldrà fer alguna cosa molt especial. Ella ha tingut la sort de viure, estic segur que ho puc dir-ho així, de viure un any dedicat a la seva obra i que se la mirava així una mica dient no sé si no ho feu un gran massa, però s'ho mirava amb absoluta gràcia i predisposició, perquè jo crec que vivia molt intensament el que li estava passant. Ara s'està preparant l'obra poètica completa i, per tant, doncs, tindrem ocasió, ben segur, de retre-li homenatge. Potser no he significat un dels altres aspectes, que és justament la seva contribució al català. Ella ho deia així, col·leccionava paraules, ho heu dit vosaltres fa un moment, i la seva tasca com a lexicògrafa va ser extraordinària. Per tant, tenim molts motius per avui sentir-nos apenats i també, doncs, per retre-li homenatges futurs en aquesta intensa vida de creació i de disposició per la cultura del nostre país. Conseller, gràcies per atendre'ns. 10 i 14 minuts. Encara no fa una hora es donava a conèixer per part de la família la mort de Joana Raspall, aquesta dona poeta de petits i de grans, dona que col·leccionava paraules al seu any. Aquest 2013, any Joana Raspall, es tancava just fa només uns dies, el passat 29 de novembre, al lloc on vivia, a Sant Feliu de Llobregat, on també hi ha bona part de la seva obra. 2 minuts i tornem. Fins ara.